han desaparegut els patiments. Què és la motivació? Si ens deixem socórrer per l'etimologia, veurem que motivació ve del llatí motivus, moviment. Per tant, la motivació es refereix al moviment. Sense perdre de vista aquesta idea, potser ens farem més al càrrec del que és la motivació si descrivim què ens passa quan estem motivats. Ens posem en marxa, tenim ganes de fer una cosa i també tenim la predisposició a dedicar-hi temps. Heus aquí els 3 paràmetres que configuren la motivació: ganes i acció continuada. Segur que em faran falta més paraules per dir com t'agraeixo aquest moment. En un segon s'han esvaït les penes i han desaparegut els patiments. I aquesta nit he decidit rodar i rodar sense parar, girar i girar com un molí i ballar amb tu fins que sigui mitjanit. En aquest vídeo exposarem 3 estratègies per motivar l'aprenentatge de les llengües. La primera és fer que l'aprenentatge sigui estimulant i amè. La segona és fer augmentar l'esperança d'èxit dels alumnes. I la tercera és contrarrestar l'efecte negatiu de les notes. Balla amb mi fins que sigui mitjanit. Comencem, doncs, amb l'aprenentatge estimulant i amè. Si feu l'aprenentatge estimulant i agradable, aconseguireu major implicació dels alumnes. Això s'aconsegueix trencant la monotonia, és a dir, proporcionant varietat, tant en els exercicis com en l'estil de presentació oral, varietat en els materials docents, en el lideratge de les activitats, varietat en l'organització especial a l'aula i en els ritmes de les tasques, entre d'altres. Jo tinc una experiència molt il·lustrativa d'aquesta estratègia. Recordo bé el primer cop que a l'aula ens van fer disposar les taules en grups de 5, trencant la tradicional disposició en trinxera, confrontant el professor. La nova disposició afavoria els comentaris entre alumnes, trencava el silenci a classe i era obvi que complicava la vida del mestre, però l'ambient de benestar general es feia evident, la cooperació i la cohesió de grup també. Els resultats acadèmics no es van fer esperar. Per fer estimulant l'aprenentatge, aquesta tàctica és molt vàlida, com també ho són les activitats que impliquen moure's, que poden semblar infantils, però fomenten el contacte entre els alumnes i el bon ambient. La segona estratègia per crear i augmentar la motivació és fer créixer l'esperança d'èxit dels alumnes. Quan sabem que tenim les capacitats i les eines per executar una tasca, no ens fa por de fer-la, però si pensem que no tenim manera de solucionar-la, l'abandonem. Són verdes, diu la guineu, quan no les heu. Per altra banda, en les activitats noves, quan veiem que sabem fer-les i trobem el gust, ens agraden i les repetim. Si volem que els alumnes no arraconin l'aprenentatge, cal fer-los sentir que se'n sortiran i aplanar-los el camí, assegurant-nos que reben l'ajut necessari, que saben exactament el que se'ls demana per a complir la tasca correctament i, sobretot, vigilar que no hi hagi obstacles que impedeixin un resultat satisfactori. Un àmbit on l'estratègia de l'esperança d'èxit es pot aplicar meravellosament. Es tracta de dissenyar-los de tal manera que incloguin el que realment s'ha fet a classe, el que s'ha treballat i s'ha assolit. Un gran professor de matemàtiques meu deixava fer exàmens en parelles. Les notes sortien altes, però la gent motivada. De fet, tinc una hipòtesi que amb molt de gust cediria a algun investigador ociós. Les assignatures en les quals els alumnes treuen majorment bona nota, aquelles són impartides per bons professors. S'accepten propostes. Balla amb mi fins que sigui mitjanit.
A diferència de les dues estratègies anteriors, les notes no són un factor motivador per l'aprenentatge, ben al contrari. Les notes fan créixer l'ansietat estudiantil, fomenten les trampes, sovint són subjectives i reflecteixen la percepció de bona conducta de l'alumne i no pas els seus coneixements. El gran efecte negatiu de les classificacions és que els escolars tendeixen a igualar la nota amb la pròpia vàlua. Aquesta anàlisi que fa Dornier és especialment interessant i alhora terrorífica, perquè el nostre sistema educatiu gira tot ell al voltant de les notes. No es pot ser ingenu i pensar que això ho canviarem fàcilment. Per tant, caldrà trobar remeis que mitiguin els efectes nocius de les classificacions. Dornier dona alguns consells, com ara bé complementar les notes amb comentaris de lloances, avaluar de manera continuada o negociar amb el mateix alumne la puntuació final. Però el millor de tots ells és el de reflectir en la nota la millora relativa de l'aprenent, és a dir, que la nota contempli l'avenç de l'alumne respecte a ell mateix. Es valoren els seus esforços i no únicament les capacitats. D'aquesta manera, l'aprenent fa una autocompetició i el resultat depèn exclusivament d'ell. Queda sota el seu control, res no hi té a veure l'actuació dels altres. Les possibilitats d'èxit inicien la grimpada i la motivació està servida. Balla amb mi fins que sigui mitjanit. Aquesta estratègia la vam poder experimentar el meu marit i jo abans de saber que existia un Dornier que ja l'havia batejada. La nostra filla és de tarannà tranquil i les seves produccions es fan a un ritme pausat. L'escola, involuntàriament, penalitza els nens amb aquesta característica, especialment quan els sotmet a tasques amb limitació de temps, com per exemple resoldre el major nombre de sumes en un minut. Per aquests nens és impossible de competir i guanyar, no hi tenen cap opció. Nosaltres vam proposar a la mestra que llués no només els que havien calculat més sumes, sinó també aquells alumnes que haguessin augmentat més el nombre de càlculs respecte a l'última sessió. Va arribar un dia que la nostra filla va aconseguir un reconeixement públic del qual se'n va desprendre una gran satisfacció personal i, sorprenentment, la declaració que li agradaven molt les sumes. Segur que em faran falta més paraules per dir com t'agraeixo aquest moment. En un segon s'han esvaït les penes i han desaparegut els patiments.